Miro aquests programes com el Sálvame, o això que fan d'aquest, el Grasca aquest que fa que canta, que es tira a la piscina, m'ho quedo mirant i em queda aquella cara de foto de carnet que dic, em falten els drivers, no ho pillo. No pillo la gràcia. Abans entenc una dansa batussi, això, no ho entenc. El sentit de l'humor també és un fet diferencial, Espanya, els morancos, perruques i xisclant, i molts decibels, i que tirar-se per terra, aquí és diferent, no? Visc en un estat on la democràcia és de silicona, on un delinqüent friqui borderline pot ser tertulià, i ho fa productor de tintorro pernil i de migdiada. És musa d'en Torrente, l'estereotip d'home nacional. Ha estat receptiu amb la immigració més desesperada. Has premut superb gangues d'ultramar fins l'extenuació, i ara desinflat sense la bombolla que el sustentava. Perruquí babau ha de fer nous traus i estrenya el cinturó. Va, ajudeu-me! Té un gran potencial! Té un gran potencial! Toda la legión! Una cabra yonqui, coraje, raza, sangre i tesón! I han pretès orgull! I han pretès orgull! Ministres manxecs! Passegen la caspa d'Espanya rància a tort i a dret. Hem d'importar molt bon rotllo encara. Això a Sevilla hi haurien altercats aquí al Guàrdia Civil i estaria fotent hòsties amb els